ja millor. Com estem ja a final de mes, com sabeu, cada final de mes doncs, anem a alguna recomanació que té a veure amb les biblioteques. Aviam què ens porten aquesta setmana. Com aquesta setmana estem parlant tot el tema d'economia, el tema d'agricultura ecològica, doncs ens anem a la biblioteca al Jardí de Contes, un projecte molt interessant del Districte 2 que consisteix en la creació d'un jardí i productes de l'hort. Montse Llobera, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Explica'ns una miqueta com va aquest projecte. Aquest projecte es va crear el 2005, fruit d'un conveni entre el Servei de Cultura i el Servei de Promoció de la Gent Gran. Preteníem doncs, que la gent gran del districte doncs, conegués la biblioteca, si costés més, i se'ns va acudir doncs, que el jardí estava, era un jardí japonès, hi havia un pi i prou, i vam dir, doncs, bueno, doncs enjardinem-lo. I vam plantar-hi arbustos. Tu estàs més al micro, si no, no et sentirem. Vam plantar-hi arbustos, vam plantar-hi dues oliveres, hem plantat aromàtiques i hem fet un petit hort. Fins i tot l'any passat vau tindre un premi fent cultura amb els colors de la UNESCO. Sí, és un premi que atorga la Federació d'Associacions i Clubs UNESCO. Sí. Nosaltres som Biblioteca UNESCO des de l'any 2003 i ens hi vam presentar i ens el van donar. I és una aportació econòmica molt minsa, però, bueno, però ens serà útil. Però bueno, és útil perquè bona feina, si us donen aquest premi, és per bona feina. Sí. Qui participa en aquest projecte? Qui pot anar a aquesta hora a sembrar, a collir? Des d'un principi es va dir que seria per gent gran, se'ls hi posava un monitor, gent gran a partir de 55. Se'ls hi posava un monitor i es feien unes activitats de manteniment i de dinamització. I dintre d'aquestes activitats, el títol Jardí de Contes, ja ho diu, intentàvem, doncs, o intentarem doncs, que aquestes persones grans acabin doncs, explicant contes a les visites escolars que rebem, que coneguin el món de la biblioteca i que s'hi aficionin. És una iniciativa intergeneracional que podem trobar els dimecres de 11:15 a 12:00, oi que sí? Exacte, sí. Molt bé. A part d'això, que és una bona iniciativa, una bona proposta del Districte 2 de Biblioteques, ens portes dos llibres. Aviam, el primer. El primer que us he portat... Que té a veure amb el tema d'avui, eh? La vida en el campo. Sí. És un llibre... No cal que l'ensenyi, potser. Aquí, el deixes aquí, ja està. És un llibre que jo vaig conèixer quan vaig ser llibretera, fa molts... L'any 79 va sortir. I és un llibre que sempre m'ha agradat. Penso, té unes il·lustracions precioses i, a més, és com una bíblia. O sigui, aquí pots trobar des de les coses més complicades fins al més fàcil, que és començar... Com pots començar a fer un hort i a ser consumidor de productes naturals. Clar, seria, com dius, la Bíblia seria una eina per començar a fer l'hort, perquè ara sembla que s'estigui posant de moda que a qualsevol lloc de casa, en algun racó, o si tenim una mica de terreny, podem sembrar qualsevol coseta que ens fa il·lusió. El segon, que té un nom molt divertit. Vinga, Pagesos de Ciutat. Aquest és bé en el sentit que deies tu, que qualsevol persona que tingui una terrasseta, sembla que va tot un pack, ja, oi? Que va en pack, això ja. Sí. Va el... Quan ho compres tot, ja està tot. Sí, el que és el mostrador, amb la sorra... I aquesta noia, de fet, quan va venir a presentar-lo a la biblioteca, anava amb això, amb una maleta, a les quatre llavors, al sac, i allà ens va muntar un hort amb res, en qüestió d'una hora i mitja. Clar, jo suposo que si tens ganes, voluntat i estàs motivat, pots sembrar un hort, pots sembrar aquestes llavors i tindre aquests fruits, sí? Alguna cosa més? Bé, convidar que vinguin a la biblioteca, que participin. Això per descomptat, sí. Que vinguin tots els dies i que anem a cuidar aquest hort, perquè és important que la gent gran cuidi l'hort i que els petits també comencin a aprendre de com cuidar aquest hort i com sembrar. Sí? Sí. Molt bé. Gràcies per la teva presència. Doncs nosaltres ara fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies.